Bon dia, caçadors i caçadores. Òbviament, estan sent uns moments durs. Seran uns moments llargs. Com a president de la Federació Catalana de Caça, i en nom dels meus companys, els meus presidents territorials i la meva junta directiva, i en nom de les centenars de societats de caçadors, dels presidents, de les centenars de societats de caçadors de tota Catalunya, estem passant moments complicats. No és agradable això que estem fent, aquesta iniciativa de parar la caça a Catalunya. A tots ens assaltaran els dubtes en aquests moments, però mireu, crec que és moment d'estar tots junts, tots units. Sabíem que aquest moment, el moment d'aturar la caça a Catalunya, arribaria. Doncs bé, ja ha arribat. Aquest nou atropellament per part de l'administració pública, aquesta nova imposició unilateral de sancions, ha fet que, diguem, prou. Que no aturem tota la caça, aturem les autoritzacions excepcionals i ens plantegem reemprendre l'activitat de la caça del senglar, ja veurem fins quan. Mireu, ara ens intentaran dividir. Els serveis territorials hauran de fer la seva feina i trucaran als presidents territorials per dir-los que ara aplicarem les sancions amb seny. Això potser significa que fins ara s'estaven aplicant sense seny. No ho sé, no em queda gaire clar. Ara interpretarem que si no hi ha intencionalitat a l'hora de travessar un camí amb l'escopeta penjada, doncs que no imposarem la sanció de 3.000 euros. No volem això. El que volem és que estigui escrit en una llei quines són les sancions. I aquesta està escrita allà que fer ús d'un arma amb un camí públic són 3.000 euros. No volem que ens diguin que si el iaio no podia caminar i el deixem a 23 metres, que ja mirarem que el funcionari públic de torn no ens apliqui la sanció màxima. Volem que no hi sigui aquesta sanció. Mireu, els presidents de les prop de 1.000 societats de caçadors de Catalunya, demà rebreu una carta on us demanem l'adhesió al no inici de la temporada del senglar, sine die, fins que la Generalitat no ens respongui, i rebreu una moció que us agrairem presenteu a tots els vostres municipis. Penseu que quan els alcaldes dels diferents partits comencin a rebre la llau de les prop de 1.000 societats de caçadors de Catalunya reclamant una moció a l'Ajuntament en suport de la caça, els telèfons dels diputats començaran a sonar. Les nostres reivindicacions són les següents. Exigim un reconeixement públic de la importància i el paper de la caça a Catalunya. Exigim la derogació de les sancions imposades a la llei 5/2020 pel que fa a l'activitat cinegètica, amb exempció del que fa al tema del que afecta furtivisme i maltractament animal. Volem un compromís públic com a govern de la Generalitat d'iniciar una bateria de mesures per donar a conèixer la importància de la caça al nostre país i fomentar la seva pràctica. Activació d'un programa d'educació ambiental a les escoles a través del Departament d'Ensenyament on s'expliqui la realitat del món rural i on tècnics experts en la matèria de la Federació Catalana de Caça estiguem presents explicant el nostre paper, el paper dels caçadors. Incentivació del relleu generacional al món de la caça, implantant la gratuïtat de la llicència de caça per menors de 25 anys. Supressió de les taxes de matrícula de vedat a totes les APC que acreditin més de 3 actuacions anuals en relació a reducció de danys a l'agricultura, sinistralitat de carreteres provocada per animals cinegètics o reducció de densitats per riscos sanitaris. Volem l'activació d'una línia d'ajudes pel que fa a fer front al pagament d'assegurances relacionades amb les despeses veterinàries dels nostres gossos en relació a la caça del senglar per totes les societats que actuïn per danys. Volem la publicació abans de l'inici de temporada del senglar del decret de nuclis zoològics, que sigui especialment sensible a les necessitats del món cinegètic, sense en cap cas obviar el benestar animal. Volem la publicació immediata de l'ordre de control de predadors, en la que els caçadors ens hem format i hem pagat les taxes, i no hem pogut exercir mai. Volem que se'ns retornin aquestes taxes. Volem la publicació immediata dels annexes lligats al decret de comercialització de carn de caça, en el que s'exonera de responsabilitat el caçador en formació, pel fet d'haver d'entregar les peces senceres. Exigim una auditoria del destí de les taxes públiques recaptades pel Govern de la Generalitat en relació a l'activitat cinegètica dels últims 5 anys. Volem que es bloquegi un pressupost equivalent a l'esforç de captura que fem les societats de caçadors en relació a la millora d'hàbitats tant per espècies cinegètiques com no cinegètiques. I aquest pressupost no surt d'un altre lloc que de les taxes que paguem els caçadors. Volem que es faci públic el posicionament
de la Generalitat en relació a la gestió present i el posicionament futur de les reserves nacionals de caces. Volem que s'elabori i s'acompanyi de dotació econòmica un pla estratègic en relació a activitat cinegètica a Catalunya, amb objectius clars i definits, a curt, mig i llarg termini. Volem estar presents amb aquest pla estratègic com a Federació Catalana de Caça i volem definir, també estar presents, en la definició d'un model de governança consensuat. I finalment, volem que s'acabin les actuacions per part del cos d'agents rurals a la província de Girona, on estem veient imatges fastigoses de senglars apilats amb uns contenidors que foten pena. I que d'això el món en general, la ciutadania en general, ens culpa als caçadors quan no tenim res que veure. Mireu, és moment, com dic, d'estar units. Sortiran iniciatives, plataformes que ara volen aprofitar aquest moment. Vam iniciar aquesta legislatura, aquest mandat, incorporant un membre de GrupCat per frenar la guerra que hi havia entre Federació i GrupCat. Manel Rauric, crec que és moment d'estar tots units. Benvingudes les vostres propostes. Si les hem de reconèixer públicament, ho farem. No tinc cap problema com a president. Però no us deixeu emportar per personalismes, per gent que no li ha anat bé la seva revista, i estic parlant d'Eduard Meleros, per ser molt i molt clars, que l'única cosa que estan fomentant és la fragmentació del col·lectiu. Si hi ha propostes, fem-les entre tots, de manera unificada, i no trenquem el col·lectiu, perquè serà la nostra debilitat. Caçadors, caçadores, toca Estats Units, toca estar tots plegats al voltant d'aquesta iniciativa per aclarir dubtes. La proposta inicial de la Federació Catalana de Caça i la que hem consensuat amb els presidents que estaven actuant per danys en aquests moments és la d'actuar paralitzant totes les autoritzacions excepcionals per danys, tant de caça menor com de caça major, i plantejar-nos no iniciar la temporada del senglar fins que no tinguem una proposta que estimi, per part de la Generalitat de Catalunya, que estimi les nostres pretensions, les pretensions del col·lectiu de caçadors i caçadores de Catalunya. A partir d'aquí, són molts els presidents de Societat de Caçadors que ens han trucat dient que ells el que volen és aturar absolutament la caça, no anar a caçar el cabirol, plantejar-nos suspendre la mitja veda, és a dir, penjar les escopetes de totes. Ho deixem, òbviament, a voluntat dels propis vedats. Nosaltres defensem que la caça per gaudiment, la caça com a activitat lúdica, l'hem de poder practicar. Però si vosaltres voleu anar més enllà i voleu ser més restrictius, no trobareu en la Federació Catalana de Caça més que recolzament. Salut i força a la caça!